El Burgar, una de les zones més ben conservades del sud de Catalunya, està amenaçat per la massificació de centrals d'energia renovable, segons ha denunciat el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans Ecologistes de Catalunya. En les últimes setmanes han començat a tramitar-se diversos projectes de centrals d'energia renovables a la Plana i muntanyes del Burgar, una depressió entre les comarques del Baix Ebre i la Ribera d'Ebre. En total, els tres projectes presentats sumen una trentena d'aerogeneradors i 224 hectàrees de panells solars. Des dels ecologistes apunten també que a estos dos nous projectes cal sumar-hi dos línies d'alta tensió, una fins a Vandellòs i l'altra fins a Móra la Nova, a més d'altres infraestructures properes a la zona, com són les centrals eòliques del Perelló. Així, des del GPEC denuncien que la construcció d'aquestes noves centrals suposaria un greu perill per la supervivència de la bifauna.